El club esportiu té una prehistòria, evidentment, antes de nàixer, pues nosaltres ja teníem afició a l'esport i, de fet, en casa de ma abuela muntàrem un gimnàs un poc rústic, en un trapecio, unes cordes, unes peces de madera. Nosaltres la primera idea era fer un club espartano. Ballar el gimnasio y el que no pudiera puchar la corda no podía entrar. Para que le echaba el índice que tenía en ese momento de espíritu, de lucha y esas cosas. Se avanzaba en una época, en el año 66, que evidentemente no había mucha promoción esportiva. Y al comenzar en Maín Padre Méndez, en un local que nos presta Peris Andreu, y ahí estuvimos un par de años. Els principis van ser prou durs, però teníem tanta il·lusió que no ens importava. A nosaltres ens manejava no el guanyar diners en això, perquè de fet, en els primers 10 anys no s'endugueren ni un duro. Tot el que traiem era per reinvertir en les instal·lacions i anar millorant. Una de les característiques essencials del club és la unitat familiar, no? És a dir, naix des de l'inici, que som una família que té un negoci familiar, que és el forn, i ahir treballem tots junts, no? I ahir hi ha una socialització familiar important. Els meus germans, els primers, els pioners que se lien en l'esport a València i tal, doncs mos arrastren i s'estructura un bon llaç de treball en equip i una disciplina de constància i d'esforç. Jo crec que el secret del gimnàs Cerca és una cohesió forta, transmitint a l'alumne també un esperit d'equip, de cooperació i de treball. Per nosaltres és una gran satisfacció veure que la idea que teníem en un principi de començar el club ha donat el seu fruit. En aquest cas, la major disciplina que ha arribat ha sigut olímpic, Álvaro Montesinos, en gimnàsia artística. Per a la família és un orgull gran que te reconega una institució com la Generalitat en representació de la Comunitat Valenciana, doncs és el més que podem aspirar dins de la nostra identitat social i cultural, no? Estar entre aquesta gent que és galardonada cada any, que són els top de l'any, doncs la veritat és que és un tema molt important. I a més merescut, perquè si fem un resum estructural de la història i en números, doncs tenim 7 medallistes en campionats provincials i autonòmics. I a nivell nacional, parlem de medallistes, no de campions, però que vol dir primer, segon o tercer, tenim més de 200 medallistes. I tenim medalles internacionals, que en tenim 7, d'aquestes sí que estan comptades, no? Vull dir, al final dius, doncs és un balanç que és molt positiu. Si tot això mos ho dona, qui mos ho dona, la Generalitat, i a més coincidint en el 50 aniversari del nostre any, doncs evidentment, redondeja molt aquest cicle i la família ens sentim molt orgullosos d'haver sigut reconeguts per la Generalitat Valenciana.